Molts dels que hem volgut tastar les no monogàmies, ja siguin les relacions obertes, el poliamor o altres alternatives relacionals, l'hem buscada a ella, a Afrodita. Potser no a la deessa grega, però sí al llibre que porta el seu nom. En defensa d'Afrodita, aquest llibre de tigre de paper és un dels manuals de capçalera en contra de la cultura de la monogàmia. I avui compleix 10 anys. És per això que hem convidat al temporitzador el seu coordinador, Napai, per parlar-nos d'Afrodita, de les no monogàmies i de com han evolucionat les nostres relacions sexoafectives en els últims 10 anys. Jo sóc la Laura Tapioles i avui al temporitzador 10 anys defensant Afrodita. En 7 minuts. 3, 2, 1... El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Napai, internet és ple de memes que parlen d'Afrodita i del mal o el bé o l'impacte que ha tingut en les nostres relacions no monògames. Quin impacte creus que ha tingut aquest llibre en aquesta dècada? Doncs ha sigut tant per bo com per dolent. O sigui, m'ha vingut molta gent dient-me que li ha canviat la vida, en alguns casos per bé, perquè li ha obert un nou món de relacions que no s'havia plantejat, li ha posat paraules a com gestionar les seves relacions que no teníem, perquè les nostres relacions no estaven polititzades, i també per malament. Gent ha fet molts estralls perquè hi ha molta gent que ha regalat el llibre als nòvios o nòvies en el sentit de, mira, et treballes tu la teva gelosia, és la teva responsabilitat, i així és molt més fàcil regalar el llibre que no haver-te de treballar la gestió emocional que comporta obrir una relació. I clar, llavors això ha causat molt d'odi, ràbia o estrès posttraumàtic, perquè clar, després et trobes que és molt més difícil obrir una relació del que sembla. Te'n sents culpable del dolor de les relacions catalanes? D'alguna forma sí, entenc que se m'ha anat de les mans, no? Aquest llibre s'ha convertit en un mem o un tòtem del poliamor. Llavors s'utilitza així, s'ha esdevingut com el màxim promotor de les relacions obertes, i la gent el coneix per això. Però la meva intenció inicial era qüestionar la cultura de la monogàmia, més que proposar relacions obertes. Ho comparo amb el feminisme, no? És com si abans de qüestionar el masclisme s'hagués proposat la teoria queer i anem a destruir el gènere abans de qüestionar l'opressió que hi ha establerta, que és el masclisme. Parlem-ne d'aquest component polític del llibre. En defensa d'Afrodita va néixer com un llibre contra la cultura de la monogàmia, plantejant alternatives des d'una perspectiva política, des d'entendre que la monogàmia pot ser una eina d'opressió. Ens en parles d'aquest espai polític de les relacions personals? Sí, per mi és important entendre que funciona com a opressió i que funciona al marge d'altres opressions patriarcals com és el masclisme o l'homofòbia, i per això era important donar-li un nom que no... El problema no és la monogàmia, és la cultura de la monogàmia que ens imposa aquest únic model com acceptat i reconegut. I tots estem afectats perquè ningú compleix la monogàmia a la perfecció, no? És un ideal inabastable, no? És la idea de que una sola persona ens pot satisfer a nivell sexual i afectiu per tota la vida. I clar, no és realista. Això ens xoca i llavors genera frustració, desenganys amorosos, i tot això és culpa de la cultura de la monogàmia. Si busquem casos concrets, casos pràctics en els que s'hagi exercit aquesta opressió des de la monogàmia, quins exemples et venen al cap? Per mi el més característic d'aquesta cultura de monogàmia com a opressió és la gran dependència tant afectiva com econòmica i que facilita que hi hagi abús o violència. Clar, potser la punta de l'iceberg són els feminicidis, no? Que no és casualitat que la gran majoria de feminicidis siguin els agressors siguin les exparelles o parelles de les víctimes. Llavors hi ha una arrel estructural, que és la cultura de monogàmia, que promou la possessivitat, la gelosia. No és un fet aïllat de que hi havia un home que era molt possessiu o molt gelós, és que aquesta cultura promou la gelosia i la possessivitat i està totalment acceptada, no? I crec que no, s'ha de qüestionar. Clar, en el pròleg del llibre, de fet, citeu a Joan Fuster, que escriu: molta gent no s'enamoraria si no hagués sentit a parlar de l'amor. Aquesta gelosia de la que em parles és, per tant, un constructe social? Per mi és important entendre que no, que la gelosia ningú l'ha elegit, ens ve de sèrie, és un element que té un sentit evolutiu i és molt variable en cada persona. Llavors,
com que no volem elegit, l'hem d'acceptar i s'ha de desestigmatitzar perquè som gelosos, la gran majoria, i és bàsic ser sincers amb la gelosia per poder tenir relacions sanes. Que crec que és un error del llibre que en aquest sentit deia que com cadascú s'hauria de treballar la gelosia, jo crec que sí, però alhora ha de ser una corresponsabilitat mútua en una relació perquè pugui ser sana i estem allà per cuidar-nos, i crec que això trenca amb molts discursos massa idealistes del poliamor que d'alguna forma es jutja o es rebutja la gelosia, i és com deia que s'ha d'acceptar i viure amb ella perquè no ens en podem desfer així d'un dia per l'altre. En els últims 10 anys, corregeix-me si m'equivoco, crec que les no monogàmies han tingut una entrada a la nostra vida. Creus que s'han fet i dut a terme d'una manera més o menys saludable? Que no, que ens hem equivocat i les hem dut a terme repetint els patrons de l'amor romàntic més possessiu? Com valores el canvi o l'evolució de les nostres relacions sexoafectives? Clar, hi ha hagut de tot. Crec que cada cop es fa millor perquè cada cop hi ha més consciència de que obrir una relació no és una sola decisió, no és fer un clic d'un dia per l'altre, sinó que és tot un procés de treball, a poc, pas a pas, veient ens hem d'anar treballant la gelosia i què ens fa mal, què no. Comporta molta gestió emocional. Clar, el llibre es va iniciar quan encara no hi havia referents, quan molt poca gent ho havien provat. Crec que ara hi ha tot un bagatge, com per exemple, és molt important el concepte de cadàvers emocionals, no? Bàsicament gent que opta per tenir relacions o consumir cossos i relacions sexuals sense cuidar l'altre, i això crec que ja ara ho veiem d'una hora lluny, no? Quan hi ha una persona que intenta vendre's com a poliamorosa i el que fa és no voler cuidar, doncs se li diu polifake, no? És un poliamorós fals. 10 anys després, si et tornessin de proposar d'escriure o de coordinar un projecte com En defensa d'Afrodita, què faries diferent? Diguéssim que En defensa d'Afrodita és molt necessari, però es queda amb la meitat de la pel·lícula, que és que només parla dels condicionants culturals, i falta entendre que també som animals, que hi ha condicionants biològics, i els hem d'entendre. No vol dir que siguin deterministes, que ens marquin, sinó que per poder-los treballar els hem de reconèixer i detectar. Era massa idealista el llibre i clar, molta gent li ha xocat, li ha generat frustració perquè eren uns ideals massa elevats. Llavors, per aterrar-los falta entendre que hi ha uns condicionants que aquí no es tenen en compte, i per això intentaré publicar una segona part on explicar tots aquests condicionants. Sí? La veurem properament a les llibreries? Esperem que sí. Molt bé. Escolta'm, Napai, moltes gràcies per venir al Temporitzador i sort amb la segona part d'Afrodita. Moltes gràcies per convidar-me. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. La realització és d'Idea Sonora, la direcció d'art de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueras. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.